Seguir vídeo. No, la cámara no funciona, pero en fin. Sí, es incómoda, ¿eh? La pantalla está borrosa. Hola a tots! Jo sóc Lluís i Max. Estàs veient el vídeo d'en directe per primera vegada. Fa anys que no he fet mai en tota la vida de gravar d'en directe, en quin any vas començar i tot això. En fi, us diré qual. Porto anys per primera vegada i si te l'has perdut, no passa res. Jo ja estic molt content amb vosaltres per la gravació de l'any. Aquesta serà la millor de la nostra de l'emoció. En fi, què més? Ara, en aquest any, començarem el joc tan diversió i us explicaré moltes coses. Per tant, aquest any faré moltes vegades en directe entre sí i entre no. Ambes són les millors. És la primera vegada que he fet en directe que estic veient amb vosaltres. 0. Bueno, és que estic... En fi, si estàs veient aquest vídeo, us agraeixo molt amb vosaltres el que estàs passant molt bé a la festa de Nadal. Sempre. Val, acabant de veure una persona. No sé qui serà, però bueno. Ah! No. Bueno, la càmera que està molt lío. Perfecte. En fi, si estàs veient aquest vídeo, us agraeixo moltíssim per això. És a dir, que aquest any farem un vídeo curtet, una explicació i ambes coses. Però, en fi, ja canviarem la càmera com sigui i quan estigui arreglat estarà perfecte. O sigui, gràcies per veure i lament que t'he arruïnat amb la càmera que es veu borrós, que és de portàtil. Però no passa res, ja he pedit al Reimal que vull tenir una càmera nova o el nou ordinador portàtil que no funciona bé. O sigui que és així. Bé, aquí termino l'explicació. Són importància, l'emoció, coses, el que m'agrada molt, no he fet mai en directe, i ara ens queda el videojoc i tot això. Gràcies per veure aquest vídeo. Subscriu-me, m'agrada, comparteix aquest vídeo i si vols veure un altre en directe ho faré pel dia joc del Fonite i modificaré en miniaturització perfecta. Gràcies per veure aquest vídeo d'un missatge i si tornem a veure faré un vídeo del videojoc de Nintendo i tot això. Ah, especialment si hi ha de 18 anys que està veient en directe, no és per adult, no per infantil. O sigui que aquí jo me'n vaig, Lluís i Mas se'l retira i, bueno, ens tornem aviat. M'he passat molt bé amb vosaltres i em sap molt de greu sobre la càmera que està incòmoda, exactament, que està molt